Encoratjo a les empreses privades i també a les públiques a donar aquesta oportunitat als joves, a que puguin dir no tan sols que tenen coneixements, sinó que també tenen experiència. Doncs jo animo a empreses i professionals a col·laborar amb els instituts, en aquest cas amb el CAP Norfeu, per ajudar en la formació dels joves. Per una banda, ajudem els alumnes a integrar-se en el mercat laboral i realment ells també ens ajuden, ens treuen feina. Estem molt contents de com està funcionant, inclús hem aconseguit contractar algunes persones a la nostra agència. Aconsellaria a la gent que participessin més que res perquè també tens la possibilitat de que algun d'aquests estudiants pugui treballar el dia de demà per tu. I estem molt satisfets d'haver-hi participat, estem molt contents del resultat. Tenim un estudiant en pràctiques. Hem tingut diversos estudiants dels cicles formatius del CAP Norfeu i fins ara l'experiència és molt bona. Realment és increïble el canvi que fan els alumnes quan comencen de quan ja acaben. De fet, segurament és el que més ens agradi. I ho veiem com una necessitat que les empreses locals també s'impliquin una mica en la formació dels seus estudiants. Al final nosaltres vivim que també tot el nostre entorn funcioni, visqui, la gent estigui formada perquè ens en nodrim d'aquests professionals. Llevamos casos de alumnos que se quedaron a trabajar con nosotros, realmente les gustaron el sitio de trabajo y vieron una oportunidad de trabajo. Y realmente creo que vamos a seguir colaborando unos cuantos años más. En tot moment hem cregut en aquesta formació dual i pensem que és molt important que com a administració pública siguem els primers en donar aquesta possibilitat que els estudiants i les estudiants puguin realitzar les seves pràctiques aquí amb nosaltres. Llavors, hem intentat que realment amb el temps que van disposar, poder ensenyar tot el que estava a les nostres capacitats. Ells també ens han ajudat a nosaltres i, en resum, jo crec que tots han sortit beneficiats d'això. Des del Consell Comarcal creiem fermament en la formació dual. Per això, ja des del 2016, vàrem subscriure un conveni entre la Generalitat, l'Institut CAP Norfeu i el Consell Comarcal per poder dur a terme aquesta formació. I recomano a tothom que vulgui fer o tenir l'experiència que no s'ho pensi, que la cosa funciona i és bo i enriquidor per les dues parts. En un hospital és un lloc crític perquè no s'hi val a badar. No s'hi val a badar des de l'administració, en els serveis, a totes les parts que tenim treballant. Per tant, des d'aquest punt de vista, l'experiència és molt positiva. Tenim gent que ha començat en mode dual i que la tenim treballant en el centre. Estem en una comarca en la qual es necessiten persones molt preparades per dur a terme activitats molt específiques. Les persones que han vingut de l'institut a l'Club Nàutic han sigut persones preparades, han sigut persones que han ajudat a millorar molt la competitivitat del club. Entenem que les persones que s'estan formant necessiten experiència i a Gestió Girona els volem donar aquesta oportunitat. Aleshores, encoratjo a totes les empreses i entitats de la comarca en què col·laborin amb nosaltres en la formació dual, perquè la formació dual és win-win, guanya l'estudiant i guanya l'empresa. Moltes gràcies.